Aleshores, enteníem que era molt important col·laborar no sols en les activitats que s'han fet ja des de la capitalitat de l'alimentació, varen col·laborar en el mes d'abril en un simpòsium que se va fer en la Universitat Politècnica, sinó també en les activitats que se van a dur a terme el proper mes en els ajuntaments, impulsat per l'Ajuntament de Godella, i també se traslladaran activitats a l'Ajuntament de Silla, a l'Ajuntament de Meliana i a l'Ajuntament de Carrícola. Per què? Perquè és una manera també de traslladar als municipis que són de l'Horta, i els que no són de l'Horta també una miqueta més lluny, però que també aposten per una alimentació sostenible, els valors que té per a nosaltres els nostres productes, la nostra horta. Des de València mostrar la satisfacció que per part dels pobles al voltant de València s'hagin plantejat la realització d'unes jornades que tinguin com a nucli el tema de l'alimentació, perquè des de la ciutat de València, des que signarem el Pacte de Milà i se plantejarem l'organització d'esta trobada d'alcaldes, hem posat en l'agenda política en primer lloc el tema de l'agricultura, el tema de l'alimentació, i pensem que per als pobles del voltant de València és una ocasió de primera magnitud en este marc i en este, jo crec que, residu en positiu que va deixar esta capitalitat, que se puguen traçar totes les complicitats i totes les eines de col·laboració que siguin necessàries. A Godella anem a coordinar l'organització d'unes jornades sobre agroecologia i per la terra que han sigut financiades per la Diputació de València, per la vicepresidència, i aquestes jornades el que pretenen és que l'esperit de València Capital Mundial de l'Alimentació també vagi als pobles, als pobles que en aquests moments tenim ja projectes d'agroecologia posats en marxa, i per això l'Ajuntament de Godella coordina, però anirem a veure Meliana i el seu mercat de productes i la seva marca que han fet de productes de l'horta de Meliana. Anirem a veure Carrícola, que és un poble que està ja produint en agricultura ecològica, i anirem a veure també Silla, a veure uns arrossars que ja s'estan fent en producció ecològica, i al voltant de tot això hi haurà jornades per al personal tècnic, per a càrrecs electes, i també obertes a la població, perquè l'important d'això és que no es quede només en un congrés que es fa, sinó que això després tinga realment una arrel en la terra, i que els llauradors i llauradores puguen veure que té futur realment invertir i començar a produir una agricultura més sostenible.